El Consell General de Ciutats s'ha reunit a la Biblioteca Singerlín Salvador Cabré per recollir totes les propostes de les entitats ciutadanes sobre el Pla d'Acció Municipal. A la trobada hi han assistit l'equip de govern de Santa Coloma de Gramenet i els principals representants dels col·lectius interessats a fer aportacions, contrastar i fer les recomanacions pertinents al PAM. L'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, ha recordat la importància d'aquest projecte davant l'actual context econòmic i per fer de Santa Coloma una ciutat més participativa. El PAN contempla una dimensió molt marcada, molt acotada, que és la pressupostària, és a dir, hem planificat les accions d'acord al nostre pressupost i, per tant, el que li oferim a la ciutadania és, nosaltres assumint la responsabilitat de governar, tenim una proposta i volem escoltar què en pensen d'ella per poder-la millorar. I això és el que en aquesta sessió esperem que surti, tot un conjunt de recomanacions perquè ens ajudin a millorar l'acció municipal, principalment en clau d'impacte. El PAM és el projecte que aborda el futur immediat de la ciutat des d'àmbits com l'ocupació, la igualtat, la cohesió social o la qualitat democràtica. Des del febrer, el PAM s'ha donat a conèixer els 6 districtes i entitats i veïns i veïnes han pogut fer les seves aportacions. Segons el tinent d'alcalde, Cisco Sánchez, el Pla d'Acció Municipal enriqueix el diàleg entre el govern municipal i el teixit veïnal. És un procés molt més positiu des del punt de vista de la participació. Hi ha més gent que ha pogut accedir a la informació, a espais de debat, a espais de diàleg, ha tingut més canals de participació per fer les seves propostes i, per tant, és força positiu perquè, com diu d'alguna manera el lema del PAM, allò que intentem, l'objectiu és informar, és contrastar i debatre, i per tant és enriquir aquest pla d'actuació municipal del 2011 al 2015. La sessió del Consell General de Ciutat ha acabat amb tallers de debat i grups de treball, on totes les entitats colomenques han posat sobre la taula les aportacions de millora de la ciutat que s'han fet durant les darreres setmanes.